Hola, què tal? Benvinguts. Avui en companyia del doctor Xevi Ferrés. Què tal? Com estàs, Xevi? Molt bé. Bueno, doncs sempre és agradable escoltar-ho. Amb ell tenim molts temes per parlar, bàsicament pel que fa al tema de la salut, el tema del Covid, com ha canviat el desenvolupament dels CAPs, l'atenció a les persones, en fi, una mica de tot. Però, aprofitant que en Xevi, a més, és el president de l'Hospitalitat de Lourdes i que a principis de setmana havíem de ser en el pelegrinatge i que doncs, per tot plegat no hi hem anat i que tot apunta que potser pel setembre hi podrem anar. Xavi, un primer disgust, no? No poder anar a Lourdes. Bé, sí, clar, evidentment és un diguem-ne, disgust, no? Però, clar, la situació És la aquesta que hi de ha. pandèmia que ens està afectant el nostre país i arreu del món, doncs, ens ha condicionat això, no? Tenir que suspendre molts actes, no només la nostra entitat, sinó també altres entitats que s'han vist obligades a canviar-ho, no? Nosaltres és cert que havíem d'estar-hi ara, del 6 al 10 de juny havíem d'anar-hi, amb l'evolució de la pandèmia, totes les mesures governamentals de prevenció de riscos, de distanciament social, doncs, evidentment, ja vam veure fa dies que es havia de suspendre, perquè, clar, no perdem de vista que portem malalts, portem molta gent, portem, quan ens ajuntem tots, 500, 600 persones, a vegades o més, quan estem junts Vic-Solsona, la majoria són gent grans, malalts, Per tant, discapacitats, d'un gran risc. i hi ha molt risc. Llavors, aquesta gent, evidentment, són els que no podem portar junts. Vàrem fer una reserva a veure si de cara a setembre podríem anar-hi, perquè la voluntat de l'Hospitalitat era mantenir aquest emblemàtic acte de fa tants anys. Teníem una reserva feta, la tenim feta, però, mira, novetat, notícia gairebé Ui, primícia aquest pro. d'aquests últims dies, vaig estar en contacte amb la gent del santuari, la gent de planificació, per veure quina previsió tenien de cara que fos possible fer-ho per setembre, perquè encara que es vagi desescalant una miqueta, amb aquest gran nombre de persones que portem, es fa difícil, no?, imaginar com podríem ocupar els espais. La realitat a data d'avui és que és difícil. Ells mateixos veuen bastant difícil que es pugui fer amb aquesta magnitud, que hi haurà espais que no s'hi podrien anar, que es fa difícil portar-hi tants malalts en uns espais que coneixeu bé, que hi ha diversos malalts a la mateixa habitació, que són gent que estan justament al contrari del que se'ns demana el distanciament social, no? I en aquests moments jo penso que amb bastanta probabilitat, al final, tot i que l'Hospitalitat vol anar-hi, ens serà bastant difícil de poder estar aquest any 2020 i que, per tant, hem d'anar cap al 2021, eh? Bàsicament, i té tota la raó de ser, per prevenció, evidentment, de que la gent no rebroti. A més, hi ha el risc del rebrot, no?, de la Covid. Molt bé, doncs comencem el programa diguem, amb una mala notícia, entre cometes, però bé, és el que hi ha. Xevi, la pregunta que solem fer habitualment en els nostres convidats en aquest temps és com has viscut el confinament, cosa que tu crec que no l'has viscut, més aviat l'has viscut aquí al cap, el confinament, no? Sí. Bé, exacte, com a professional essencial, que diuen, o de primera línia, doncs hem estat aquí treballant moltíssim, o sigui, no hem estat confinats, però sí que hem viscut el confinament de la població, no? De la gent. La gent, bueno, ha patit, s'ho han passat malament, han emmalaltit, han tingut bastants problemes de salut, i llavors nosaltres, com a professionals de la salut, el que hem fet és, doncs, posar-hi totes les hores, tot l'esforç, totes les eines necessàries, que realment també, o sigui, també hem patit, per dir d'alguna manera, no? Perquè, a part de veure com hi havia molta gent que emmalaltia, famílies, residències, ingressats, gent que et trucava, gent que et venia, doncs sí que una mica també t'han transmès aquest patiment, no? Estem en fase 2 i una mica anant al que acabes de dir-nos, la gent encara té por de, tot i estant bé, de sortir, d'anar al restaurant, fins i tot s'ha demostrat amb l'obertura de les escoles, almenys per aquí a la comarca, amb el nombre d'alumnat baix, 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 perquè encara
encara hi ha por i, a més, el professorat bastant en contra de què s'obrís. És cert, i també està una mica en discussió, no?, si, per exemple, això de les escoles realment és una mesura encertada o no, per 3 setmanes de curs acadèmic que podien quedar, perquè sí que la possibilitat de rebrot, de fet estem veient alguns casos, no?, en alguns punts concrets, hi han nous casos, no?, a nivell sanitari, a nivell de comunitat, a nivell de residències. Ara estava parlant també amb una persona de residència geriàtrica d'aquí a la comarca que torna a tenir un rebrot. Clar, tot això encara la gent sí que té una mica de por, en general. A vegades també podem veure aquelles altres imatges de dir, ostres, però realment la gent té tanta por, perquè quan veiem això que s'ha obert una mica, no?, lo dels restaurants, lo de les terrasses, que no hi ha la distància, les mascaretes, que dius, ostres, que no ens torni a rebrotar, perquè realment una mica la por és aquesta, no? Ara estem en una situació que el temps sembla que va a favor, diuen que aquest virus la calor el fa patir, quan està per sobre de 15-20 graus no és tan fàcil que s'expandeixi, però, i també una mica el que dèiem a la primera pregunta de prevenció, no?, d'acumular grups de persones, hi ha una mica el risc de dir de cara a l'octubre que no ho sap ningú, perquè això també ha sigut una de les coses que ens hem trobat, no?, aquesta situació de desconeixement, de que ningú ni els més experts epidemiòlegs anaven dient una informació, ara una altra. Tots hem anat veient que la informació, les mesures, les dades, el coneixement del virus ha anat canviant molt sobre del dia a dia, no? Mentre amb els graus forts i amb el temps que hi ha hagut, doncs, que hi havia molta feina i que ningú pensava en altra cosa que no fos, doncs, curar tota la gent possible. A la que ha arribat una mica aquest desconfinament, diguem una miqueta la tranquil·litat, els metges, el cos, infermers, infermeres, han explotat i han dit, senyors, no aguantem més. Del tracte rebut per les autoritats, diguem, per casa nostra, la Generalitat i pel govern d'Espanya. I quan veus que gasten milions i milions en armament i que canvi en sanitat, el que fem és reduir... Què? Com ho veieu vosaltres? Indignació. O sigui, la gent, el personal, el professional, està indignat, i no només per el que ha passat ara, perquè sinó que és una situació que fa molt de temps que s'arrossega. Llavors, també el que no és de justícia és anar-se passant una mica les responsabilitats de l'un a l'altre. És que això no hi ha diners, mentida. És que això depèn de Madrid. No és totalment cert. El nostre govern, que és el que ha de dictar les polítiques de salut i benestar social, també, té recursos, té elements, i ha de posar diners d'allà on siguin, perquè el sistema sanitari, que allò que a vegades diem, deien que era el millor del sistema sanitari del món, no és cert. S'ha vist que no. No cal que ens posem floretes, val més dir, no ho és, i què hem de fer per arreglar-ho? Què hem de fer per arreglar-ho? Doncs, evidentment, passa per invertir diners. Si no inverteixes en sanitat, en la salut de les persones i en el benestar, en què invertiràs? Llavors, quan ens passen situacions crítiques com aquestes que hem tingut ara, ha quedat palès, no?, de dir, escolti, dediquem a tractar i a prevenir el que pugui venir. Les plantilles s'han de redimensionar. No hi ha suficients metges, no hi ha suficients infermeres, professionals en sanitat i amb el tema també de, que venim una mica entroncats, de residències, no? També passa 3/4 del mateix, que tenen a persones, no? Doncs s'han de posar més plantilles, més personal, i mantenir-lo, perquè estem veient coses que també indignen, que contracten professionals temporalment en situació de crisi i quan s'ha acabat, els descontracten. Això no és just. Diners, professionals, recursos. Per què se'n van els metges? Per què se'n van les infermeres? Per què hi ha caps que no poden omplir o cobrir les places? Per què als hospitals no hi ha especialistes? Aquests perquès, segurament, amb 3 o 4 polítiques que s'han de resoldre, segur que tenen solució. I és el moment que ho hem de dir, ho estem dient tots, els professionals, infermeria, medicina, col·legi de metges, però això fa molts anys que ho diem. I què sol passar? I ho hem de dir clar, sense embuts. Ningú de les administracions
del tipus que siguin, del color que siguin, no ho acaben fent. I van donant llargues, i van havent dilacions del tema, i estem igual ara que fa 5, 6, 7 anys. I les ajudes que es fan són ben bé tan parcials que no resolen el problema. I que al capdavall, si no tens una sanitat ben dotada amb tots els recursos, acaba repercutint en la població de les teves ciutats i municipis. Per anar acabant ja, tres coses. Entrarem en fase 3. Una seria, es parla molt de vacunes, antivirals, no sé què. Tu ets optimista de que això es pugui trobar tant de pressa com diuen o...? Jo estic esperançat. Optimista, no ho sé, a mi m'agrada ser optimista, no? Ja penso que sí. El que no sé si es trobarà tan de pressa com seria necessari, no? Home, evidentment hi ha diversos projectes que estan estudiant amb vacunes, es comencen a fer proves ja amb persones, amb pacients, amb voluntaris, i sembla que comença a haver-hi els resultats. Jo diria que sí, que arribarà la vacuna. El que no sabem, 3 mesos, 4 mesos o l'any que ve, no? Però sí que anirà per aquí. Entrem fase 3, com deia... vol dir que començarem ja a bellugar-nos. Estem a prop de Revetlles, la de Sant Joan. Recomanacions, Xevi, recomanacions, perquè malgrat estem en fase 3, què hem de fer? Això també ara sembla ser que cada cop és més obligat. Això és obligatori, això que tenim aquí tots. Per tant... I a més... si no es porta hi haurà una sanció, sembla que això a vegades la gent és trist. Doncs... A vegades és trist, però sí que és correcte. O sigui, l'elemental és la mascareta, el distanciament social i molta higiene de mans. Són les tres, l'ABC, de les recomanacions de cara a la prevenció. I això haurem d'acostumar-nos-hi, això hem de fer-ho. I el que no ha de fer la gent és tenir aquesta sensació de que no passa res, que a mi no em passarà res. Perquè el gran problema també són aquelles persones, la persona gran, crònics, que tenen malalties, aquests ja van amb més por. Però tots hem vist i hem viscut persones molt joves, que han estat malalts, que han tingut pulmonies, que han tingut, que tindran complicacions, que els hi quedarà seqüeles a molts d'ells. Alguns que han mort, vol dir que també hi ha gent jove que ho agafa, no? Llavors el que sempre diem, si no per tu, si són més jovenets, pensa en els teus pares o en els teus avis perquè ho pots encomanar. El missatge, la recomanació serien aquestes tres eines i el missatge seria no ens confiem, no ens relaxem perquè el virus encara el tenim aquí, no el tenim controlat, és un virus que és molt contagiós, a diferència d'altres virus, la perillositat i la contagiositat i el mal que fa l'organisme és molt intens i que per tant la gent agafi una mica encara la consciència de dir anem molt en compte. Doncs ja ho saben, a creure aquestes recomanacions que ens fan els professionals, que és un bé per tots plegats. Xavi, gràcies. M'has deixat, encara estic bocabadat amb el tema de Lourdes, anirem seguint el tema. Ja saps que bueno, aquest any feia 20 anys. L'any 20 anys que hi he anat consecutivament i coi, em feia molta gràcia i com serà que, si més no, sense malalts o organitzem alguna excursió a veure com està tot? Tant de bo, però, Sebastià, però pelut, és difícil. Jo quasi m'atreviria a dir, sempre et pots equivocar, llavors quedes malament de les teves paraules, però que aquest any no podrem fer-ho i que hem de posar tota la força ja pel 2021. Molt bé, un plaer compartir aquesta estona. Gràcies a vosaltres. Bé, nosaltres ho deixem aquí. Tornarem amb algun altre convidat, convidada. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau.